cabell no és només una fibra que està enganxada en un cos i que ens va molt bé per afavorir-nos, per fer-nos més guapos, sinó que el cabell doncs, també pot ser una fibra que ens pot explicar coses i a partir d'aquí és quan comencen els meus projectes que fa que ens anem cap a una altra dimensió dins del món de la perruqueria. Bueno, el tema de la impressió fotogràfica comença el 2012 amb tot el tema d'Eco. Eco és una col·lecció que comença en blanc i negre i comença a imprimir en blanc i negre. Té un impacte internacional també molt interessant i a partir d'aleshores doncs, comencem a desenvolupar el tema de la impressió fotogràfica. Més endavant faig una col·lecció que es diu La Favorite, que La Favorite és feta amb impressió digital, on aconseguim molta més bona definició i una millor paleta de colors. Altres camps artístics en comencen a parlar molt. Hi ha moltes revistes d'art, de disseny, que parlen de La Favorite com a una innovació molt interessant. Després de La Favorite ve Sublime, que és l'última col·lecció, i el que estem aconseguint ara doncs que el cabell, després de la impressió, el pots pentinar, el pots planxar, inclús el pots rentar i aquesta impressió doncs, no marxa. De moment no es pot aplicar en el cabell d'una persona, bàsicament perquè tota la maquinària que existeix per fer una impressió és plana. Tu no pots posar una persona estirada i imprimir una fotografia amb el cabell pla. El que nosaltres sí que fem és treballar sempre amb extensions i amb perruques. Doncs estem aconseguint coses molt interessants amb l'impressió fotogràfica, sobretot perquè puguem veure aquesta tècnica al carrer el més aviat possible. Bé, que la gent pugui venir a la perruqueria i que et puguem imprimir una fotografia en el cabell. La fotografia que tu vulguis, doncs en el cabell.